Acostar l'Ajuntament als barris de Terrassa per facilitar la gestió dels tràmits administratius a través d'un nou model d'atenció ciutadana. És el principal objectiu del projecte de desplegament territorial que busca la descentralització dels serveis municipals. Una dada: cada 5 segons, una farmàcia catalana realitza un test d'antígens supervisat a un membre de la comunitat educativa. Ho diu el Consell de Col·legis Farmacèutics. I això està provocant una situació de col·lapse en molts establiments. Una situació de gran demanda que s'agreuja per la manca de test. Tot això s'afegeix al dia a dia de la farmàcia, en una sisena onada on s'han de continuar dispensant medicaments i atenent els usuaris amb tots els serveis habituals. Aquest dimarts, Canal Terrassa emet una programació especial per celebrar el centenari dels Pastorets del Social, una de les obres de teatre més representades de Catalunya. El programa començarà a 9:45 de la nit amb l'emissió d'una de les funcions dels Pastorets d'enguany. Què tal? Benvinguts. L'Ajuntament i la Universitat Autònoma de Barcelona col·laboraran per definir el Pla Director d'Equipaments Municipals. Es farà una diagnosi en el marc del projecte de desplegament territorial per la desconcentració dels serveis municipals. Acostar l'Ajuntament als barris de Terrassa per facilitar la gestió dels tràmits administratius a través d'un nou model d'atenció ciutadana. És el principal objectiu del projecte de desplegament territorial, que busca la descentralització dels serveis municipals. En aquest sentit, el nou pla director contempla la creació d'unes 4 seus dedicades integralment a l'atenció ciutadana, ja sigui per via telefònica, presencial o telemàtica. I això vol dir, doncs, que s'ha d'acabar a l'enviar el ciutadà a fer tràmits a diverses finestres diferents, saltant de servei o saltant d'oficina. S'han de crear protocols que en l'atenció integrin totes les necessitats, on no quedi cap tràmit perdut, cap tràmit despenjat o cap vulnerabilitat per cobrir. Aquestes noves oficines estaran ubicades en llocs estratègics per poder donar cobertura a tota la ciutat i, a més, permetran dedicar els equipaments cívics a les entitats i a l'activitat comunitària. La definició del nou pla comptarà amb la col·laboració del Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Un equip d'experts farà una diagnosi territorial analitzant els àmbits poblacionals o econòmics, així com de vulnerabilitat i exclusió social. Com a contrapartida d'aquest acord de col·laboració, l'Ajuntament s'implicarà en la formació pràctica de l'alumnat del grau en Geografia i del màster en Estudis Territorials i Planejament. Suposarà també un incentiu per desplegar metodologies de treball participatives, en les que els professionals experts de les dues institucions col·laboraran i orientaran l'alumnat per realitzar projectes de diagnosi territorial que permetin detectar necessitats reals sociodemogràfiques i urbanístiques en un context com la ciutat de Terrassa. El projecte de desplegament territorial es va iniciar durant l'anterior mandat amb la implicació de tots els grups municipals. Aquest pla arriba ara a la seva fase final i s'espera començar-lo a implementar parcialment abans del maig del 2023. El ple municipal d'aquest gener votarà l'aprovació definitiva de la modificació puntual del Pla de Millora Urbana del sector de l'AEG. La modificació resol una de les qüestions que més preocupaven els veïns i a la comunitat educativa. Són les alçades de les dues torres en façana a l'avinguda de Jaume I. Canvis en el projecte de millora urbana de l'AEG. Augmenta la reserva de sòl destinat a equipaments perquè la parcel·la tingui façana a la carretera de Castellà. Se suprimeix l'obligatorietat d'implantar un sistema de recollida pneumàtica de residus i també es redueix l'alçada màxima dels edificis que donen a Jaume I perquè tinguin una imatge més integrada i augmenti l'assolellament de l'interior del sector i de l'escola Nova Electra. A més, es redueix la dotació de places d'aparcament i es preserva un emblemàtic eucaliptus que hi ha a la zona. Així es dona resposta a les al·legacions presentades al projecte. Les modificacions han rebut tots els informes favorables. L'aprovació definitiva es farà al ple d'aquest mes de gener. Aquest és un dels temes tractats en la Comissió de Territori prèvia a la sessió. En aquesta reunió també s'ha abordat la pròrroga de 2 anys del Pla de Mobilitat vigent.
L'Ajuntament espera comptar amb el nou el 2024. El ple també aprovarà el pla de promoció per l'ús de la bicicleta a Terrassa per als propers 3 anys, que compta amb 17 accions per incentivar el seu ús. Una d'elles és l'adhesió a l'estratègia catalana de la bicicleta 2025, que pretén que un 8% de la mobilitat diària es faci amb aquest transport. Finalment, està previst donar llum verd a les addendes del conveni de l'Oficina Local d'Habitatge i a la Borsa de Mediació per aquest any. El 2021, el servei ha registrat més de 2.000 sol·licitants d'habitatge, s'han tramitat 2.500 ajuts, 773 cèdules d'habitabilitat i 119 expedients d'ajuts especials d'urgència. També s'han fet 59 nous contractes d'arrendament i seguiment a 420 contractes de mediació. Finalment ha quedat del tot descartada l'opció de destinar l'antic edifici dels jutjats de la Rambla d'Ègara a un centre de formació professional. I és que l'actual estat de l'edifici, tancat des de fa 13 anys, qüestiona la viabilitat de la proposta. Dues copes. L'oferta de cursos de formació professional ha estat un dels temes principals de la Comissió Informativa de Cicles de la Vida. Després de deixar caure la setmana passada la possibilitat de crear un centre integral d'FP a l'antic edifici dels jutjats, la regidora d'Educació, Teresa Ciurana, ha admès que aquesta opció ara mateix sembla del tot descartada. Ciurana ha explicat que els mateixos serveis territorials van anul·lar la visita que hi havia prevista per aquest dilluns i que l'estat de l'edifici de la Rambla, tancat des de fa 13 anys, posa en entredit la viabilitat de la proposta. La titular d'Educació també ha anunciat que l'actual oferta de formació professional s'ampliarà amb 3 nous cicles d'ensenyament de cara al curs vinent. Aquests seran de xarcuteria i alimentació, d'informàtica bàsica i de comerç. S'està estudiant fins i tot la possibilitat d'incloure un quart cicle formatiu dedicat a la jardineria. La reunió telemàtica també ha servit per revisar la situació actual dels centres escolars de Terrassa. Preocupa de manera particular l'alt nombre de baixes per contagis entre el personal docent. Aquest fet ha provocat que per aquest dilluns l'escola Bressol Municipal Coloraines es quedés sense cap monitor referent en un parell de grups classe. D'altra banda, la comissió també ha informat sobre la relativa estabilitat sanitària que viuen les residències. En l'últim balanç realitzat durant la primera setmana de gener, hi havia 44 casos positius corresponents a 9 centres geriàtrics diferents. En aquest sentit, la regidora de Salut, Mònica Polo, ha destacat que la majoria dels infectats eren asimptomàtics o de poca afectació. Aquesta mateixa àrea ha anunciat la seva intenció d'elevar al ple del mes de febrer l'aprovació del pla local per a un envelliment integral. Per la seva part, també s'ha tractat el procés per dissenyar el nou Pla Local de Joventut per als propers 4 anys. Aquest document posarà el focus en el Pacte per l'Emancipació i estarà monitoritzat pel Consell de Joves i l'equip tècnic del servei, a través de diversos espais participatius que es duran a terme a partir del febrer. S'espera que aquest nou full de ruta es pugui aprovar de cara al ple del mes de maig. Canviant de tema, aquest dilluns s'han lliurat els diplomes de les beques d'excel·lència que atorga l'Ajuntament de Terrassa per premiar els millors expedients acadèmics. Enguany s'han lliurat 36 beques, majoritàriament d'ESO i de batxillerat. En el futur... 48 estudiants agarencs han rebut aquest dilluns al vespre el reconeixement a uns bons resultats acadèmics. En un acte a la Sala Gran del Cinema Catalunya, l'Ajuntament ha fet el lliurament tant dels diplomes de les beques d'excel·lència com del complement municipal a les beques Erasmus+. En el primer cas, s'han concedit les 36 beques convocades, 15 per a estudiants de secundària, 15 de batxillerat, 5 de cicles formatius de grau mig i una de cicles formatius de grau superior. En aquest apartat, el centre amb més representants ha estat l'Institut Torre del Palau. En segon lloc, l'Ajuntament ha atorgat també ajudes per a 12 estudiants de cicles formatius de grau superior. Tots ells faran pràctiques internacionals gràcies al programa europeu Erasmus+. Segons la tinenta d'alcalde de Cicles de la Vida, Teresa Ciurana, es tracta d'un complement de mobilitat que es reparteix tenint en compte, entre altres coses, el futur retorn local que tindrà aquesta experiència internacional. És evident que aquests estudiants, quan tornin, faran accions de caire local, però també és evident que la mirada l'han de tenir posada en una acció més global i, per tant, la interacció internacional és important. És important que els nostres estudiants puguin fer aquests
intercanvis a nivell europeu. En el discurs de cloenda, Ciurana ha reivindicat la importància de situar l'educació com a eix central de les polítiques de benestar social. En acabat, tots els estudiants guanyadors de les diverses beques s'han dirigit al Raval de Montserrat per una fotografia de grup davant l'Ajuntament. Canviem de tema. El col·lapse també ha arribat a les farmàcies en la sisena onada de la pandèmia. Són uns establiments que fins ara havien estat clau en l'estratègia d'equilibratge i per descongestionar l'atenció primària i que ara estan col·lapsats per la venda de test d'antígens i també per l'allau d'escolars. Cada 5 segons una farmàcia catalana realitza un test d'antígens supervisat a un membre de la comunitat educativa. Ho diu el Consell de Col·legis Farmacèutics de Catalunya i això està provocant una situació de col·lapse en molts establiments. Una situació de gran demanda que s'agreuja per la manca de test. I hi ha moltes farmàcies que estan dintre el programa que no poden fer proves perquè no els estan subministrant. CatSalut diu que això ho arreglarà aviat, però bueno, fins ara estem en aquest moment. Això afegit també el que ens estem trobant que no hi ha proves per vendre al client. No sabem per què, però cap distribuïdor en aquests moments disposa de proves i si en disposen, disposa de molt poques i ens en reparteix molt poques a les farmàcies. Tot això s'afegeix a la feina del dia a dia de la farmàcia en el marc d'una sisena onada on els farmacèutics han de continuar dispensant medicaments i atenent els usuaris amb tots els serveis habituals. També han de gestionar els equips que, com tots els sectors, també estan patint baixes. Si tu calcules que jo ahir vaig fer 90 tests i tinc una persona quasi el 100% amb aquesta dedicació i l'altra el 80%, clar, representa que amb el dia a dia tota aquesta feina que aquestes persones feien es deixen de fer per atendre aquest programa. Esperem que aquesta curva arribi a dalt i que comenci a baixar i que cada vegada es vagin disminuint els tests que fem. Brugueras lamenta que el govern no limités el preu dels tests abans de Nadal. Creu que la mesura ha arribat tard i ara es troben amb aquest desabastiment. Amb tot, confia que aviat es trobi una solució per garantir el subministrament. Tal com era de preveure, el govern català ha aixecat el toc de queda, però manté la resta de restriccions. En concret, el confinament nocturn finalitza aquest dijous a la mitjanit, per la qual cosa divendres ja es podrà sortir de casa d'una a 6 de la matinada. El confinament nocturn afectava des d'abans de Nadal els municipis de més de 10.000 habitants, entre ells Terrassa i també diverses localitats de la comarca. Tanmateix, continuen vigents, almenys durant una setmana més, la limitació de 10 persones en les reunions socials, la reducció d'aforaments i el tancament de l'oci nocturn. Tampoc hi ha canvis en l'ús del certificat Covid. I ara us parlem del cas d'un pare amb dos fills menors d'edat amb greus problemes de salut. La seva situació personal fa que tingui molts problemes per conciliar la vida familiar i laboral a banda de denunciar la falta d'ajudes existents en casos com el seu. L'Antoni Biosca té tres fills, dos d'ells amb problemes de salut. El petit, en Marc, té 9 anys i pateix diabetis, epilèpsia i dificultat en la parla i en l'aprenentatge. El mitjà, en Gerard, de 12 anys, és sord, mut, sec, també epilèptic i pateix del cor. Des de fa 3 mesos està ingressat en una residència perquè era molt difícil atendre la casa. El fill gran té 17 anys i fa segon de batxillerat. La situació ja dic que era difícil, molt difícil per ell mateix, per la integritat d'ell, perquè s'autolesionava i estava molt agressiu, i també pels cuidadors com a pares. No és fàcil deixar un nen en una residència i encara més en aquesta situació. Llavors, el tema és que no hi havia una altra solució per poder tirar endavant, no? Hi ha situacions vitals a la vida que et fan veure les coses d'una altra manera i l'única forma d'enfrontar-les és admetre-ho i tirar endavant, no? Llavors, s'ha d'entendre que les situacions no són fàcils, però l'única forma de sortir-ne és l'acció, és moure't, és buscar solucions. L'Antoni lamenta que no té ajudes més enllà de les que estipula la llei de dependència. Té serioses dificultats per conciliar la vida laboral amb la custòdia dels fills i més tenint en compte que està separat. És enginyer industrial, però ara no té feina. El meu pare es va morir de càncer fa 4 anys. Tinc només la meva mare, que té 75 anys i està a 70 quilòmetres de casa. Llavors, la vida laboral pues, és molt complicada. És molt complicada, tot i que jo sóc enginyer, és complicada. Perquè el tema de conciliació, el tema has de posar canguratges, et fa veure la vida d'una altra manera i realment tindre aquests fills és un regal.
És un regal perquè el meu fill petit és amor pur, amor incondicional. Tot el que fa ho fa amb amor i amb carinyo i és tindre un tresor impressionant. I el Gerard, amb totes les seves dificultats, continua sent un altre tresor, que et fan veure coses que són invisibles, que no valores i ara les valorem. Llavors invito a tots els pares que estan escoltant aquesta entrevista que valorin el fet que els seus fills estan sants i si no ho estan, estic convençut que són amor pur. Llavors això és un regal que ens ha donat la vida. Obrim els esports parlant de Mamau. És el segon fitxatge del Terrassa Futbol Club en el mercat d'hivern després del de Diego Garzón. El jugador hispano-gambià ja s'ha entrenat avui amb la resta dels seus nous companys. El seu germà Sanku podria ser el tercer en incorporar-se. Mamadou Jadí Bagaba, conegut com a Mamau, ja s'ha entrenat aquest dimarts al matí sota les ordres de Jordi López. El migcampista hispano-gambià de 27 anys prové del Toledo del grup 5è de la segona ref, amb qui va aconseguir l'ascens la temporada passada, tot i que ara no comptava amb massa minuts. Aquesta campanya havia jugat 12 partits, 5 d'ells com a titular. L'acord és fins al 30 de juny. Mamau, amb experiència al futbol català, pot actuar de pivot defensiu i també de central. Ve a cobrir la baixa de Pellegrín, que va rescindir la setmana passada el seu contracte per marxar al Manresa. La nova incorporació terrassista tenia diferents ofertes sobre la taula, però l'ha convençut la del Terrassa. Content per estar aquí de nou, a prop de casa. És cert que el director esportiu i el cos tècnic me coneixien d'anys anteriors aquí a Catalunya i arrel d'això doncs, ens vam posar en contacte perquè hi havia la possibilitat de sortir d'allà, de Toledo, i gairebé era de les primeres de les preferències que tenia jo per fitxar. Tenia la pinta que no tindria els minuts que jo desitjaria aquesta segona volta, i aquí m'han fet veure que si estic bé i de més i puc, si el partit exigeix que jo sigui i estigui dintre el camp, doncs aportar el que sigui. Mamau és el segon reforç en aquest mercat d'hivern, després del lateral Diego Garzón, però no serà l'últim. La direcció esportiva del Terrassa està tancant la contractació d'un davanter que pugui cobrir la baixa de llarga durada de Carlos Martínez. Precisament el germà de Mamau, Sanku, és l'escollit, però tot està condicionat a la seva desvinculació del Lleida Esportiu. Ell té contracte amb un club i s'ha de desvincular. Si no, no pot venir aquí. El tema Sanku fa molt temps que el tenim molt clar. Estem pendents de la situació del Lleida que és penosa i estranya a parts iguals i bueno, ens hem d'esperar als temes burocràtics. El Terrassa amb Sanku estan d'acord i Sanku amb el Terrassa està d'acord. Sanku va vots per venir al Terrassa. Descartat Gil Muntades, la quarta incorporació que vol fer al Terrassa és l'experimentat extrem David Haro, que ha rescindit el seu contracte amb la Unió Esportiva Costa Brava de la Primera Federació. I ara en vol massa la Roca per la Mol Terrassa, la primera nacional d'aquesta especialitat esportiva. Tot i jugar a casa, l'equip agarenc no podia contra el líder de la categoria i veia com ja al descans els visitants manaven en el marcador. Al final, derrota de 7 gols. L'handbol Terrassa Benfilter ha iniciat l'any amb derrota després de perdre aquest dissabte per 27-34 contra el líder destacat del grup D de la Primera Nacional, el Mubarak La Roca. El quadre dirigit per Magí Serra ha aguantat bé els primers 20 minuts de partit gràcies a la pressió en defensa i a l'efectivitat coral en atac de tot l'equip. Ha gaudit d'avantatges de fins a 3 gols, però els visitants a poc han entrat en el partit i han començat a forçar errors en els locals. Al descans ja havien capgirat l'electrònic i manaven per 13-16. Tot i que el Terrassa ha sortit intens en el segon temps i s'ha col·locat a un gol del seu rival, la Roca ha tibat d'ofici de l'olfacte golejador d'Òscar Castillo, màxim realitzador amb 8 dianes per acabar enduent-se el triomf. Els errors contra una Roca que va líder, no deixem de banda, només ha perdut un partit, per algú serà. Nosaltres hem perdut, crec que ara ocultàvem al final de tot el partit, 14 pilotes, així tontes. Ells n'han perdut 4, aquí hi ha la diferència també. I llavors, doncs, bueno, que estem jugant contra un equip que han sigut millors que nosaltres. Els agarencs, desens amb 11 punts, visiten dissabte un rival directe en la lluita per la permanència, el Banyoles, que l'acaba d'atrapar en la classificació després de la seva victòria a domicili a la pista del Creu Alta Sabadell.
Nova derrota del Club Tenis Taula als Amics Terrassa, tot i plantar-li cara l'Hortitec Alzira. L'equip agarenc, encapçalat per Ramon Mampel, es manté últim a la classificació del seu grup amb només 2 punts. A la propera jornada, visita Saragossa. El Club Tenis Taula als Amics Terrassa ha sumat aquest dissabte la 6ª derrota a la divisió d'honor masculina en caure per 1-5 contra l'Hortitec Alzira. Tot i la contundència en el marcador, ha estat un partit molt ajustat i els valencians que es fan amb el lideratge han hagut de suar de valent per emportar-se el triomf. Ramon Mampel, jugador franquícia dels Amics, ha aconseguit el primer punt pel seu equip. L'agarenc s'ha imposat per 2-3 a Ángel Olaya en 5 treballats sets. Jordi Satorres ha estat a punt de fer-se amb el segon punt quan dominava per 2-1, però 3 sets consecutius del visitant Sergi Gómez han servit per empatar. Andrés Terrassó i Satorres han perdut els 2 següents enfrontaments que han posat l'Alzira amb un favorable 1-3. Mampel i de nou Terrassó han acabat caient per 2 idèntics 1-3 en els 2 últims partits. El Club Tenis Taula als Amics, últim al grup 2A, amb només 2 punts, visitarà el CAI Santiago de Saragossa en la propera jornada. Aquesta casa, Canal Terrassa, dedica la nit d'aquest dimarts al centenari dels Pastorets del Social, una de les obres de teatre més representades de Catalunya. Durant 75 minuts, en el programa especial, es podrà veure una de les darreres funcions dels Pastorets. El Social ha celebrat aquest any el centenari de la primera representació dels Pastorets de Josep Maria Folquí Torres i l'adveniment de l'infant Jesús. De fet, la primera funció va ser el Nadal de 1921, però l'any passat la pandèmia va fer cancel·lar totes les representacions i no es van poder bufar les espelmes. Aquest dimarts Canal Terrassa emet una programació especial per celebrar l'aniversari a la ciutat d'una de les obres de teatre més representades a Catalunya. Introduït per Oriol Carreras des d'un teatre Regina encara en obres, l'especial començarà a 2:15 de la nit amb l'emissió d'una de les funcions dels Pastorets d'enguany. Després es passarà el documental 100 anys dels Pastorets del Social, dirigit per Oriol Salvador, amb gravació d'Anna Garrigó i edició de Gemma Ferrer, tots 3 membres del grup de teatre de l'entitat. En el documental d'1 hora i quart de durada, 14 actors i actrius que han participat als Pastorets en diverses etapes expliquen anècdotes viscudes i el record que els queda. La nit temàtica dels Pastorets al Social es remetrà dissabte 22 a 2:15 de la nit. Seguim esperant que cada Nadal torni la il·lusió. Coincidint amb el dia de Sant Antoni Abat, aquest dilluns al vespre, la cultura popular de la ciutat s'ha trobat al Raval de Montserrat amb el Ball de l'Estapera. L'activitat s'ha dut a terme per recordar que antigament aquest dia els carreters de Terrassa la ballaven fent grans crits. Per cert, i en relació als Tres Tombs, l'Associació Cultural Amics de Sant Antoni Abat ha confirmat que aquest any es tornarà a celebrar després que la pandèmia obligués a suspendre la cita del 2021. Enguany serà el diumenge 20 de febrer i recuperarà el recorregut habitual des de Can Boada fins a la Rambla d'Ega. S'ha acomiadat aquest passat cap de setmana del tradicional joc del Quinto. Els lloros que dinamitzen aquest joc de l'atzar tan popular i únic a la cultura popular terrassenca s'han acomiadat fins desembre vinent. Durant aquestes festes de Nadal s'han fet fins a 20ena de sessions, però cal destacar-ne l'última, la més popular i que està batejada amb el nom de la gresca final del Quinto. A la darrera partida, a més del premi en metàl·lic, els guanyadors s'han emportat també uns obsequis amb diferents regals. La primera, 81, va d'un euro per tots. Pelat 20, 79. L'Auditori Municipal continua amb el cicle de la temporada de música clàssica després de les festes de Nadal. L'activitat s'ha reprès aquest diumenge amb Marta Sierra Quartet, amb un concert que ha comptat amb la participació de la violinista, acompanyada a les guitarres per Oriol Barberà i Leo Ipautxa, i el contrabaix per Àlex Moles. Marta Sierra Quartet és una formació inspirada en l'escena del jazz de París dels anys 30 i 40, que es va popularitzar gràcies al violinista Stefan Grappelli i al guitarrista Django Reinhardt. La propera actuació a l'Auditori Municipal serà diumenge vinent, dia 23, amb el pianista Manel Camp. Thank you.
Fins al 25 de febrer es pot visitar el bar-restaurant Cal Felip del carrer Sant Pau l'exposició col·lectiva de Bloc, on el color de les obres és el protagonista. Els alumnes del taller Bloc, centre d'expressió artística, són els que tenen la paraula en aquesta mostra que porta com a títol Il·lustrem refranys. Amb ella tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem, com sempre, demà a la mateixa hora. Que vagi bé. A reveure.